Jo sé que tens un problema igual que tothom. T'agrada una noia, la vols impressionar i no saps què fer. Ei, a Copa Col·legial tenim la solució. Tu creus que si la noia que t'agrada et veu fent un partidàs, no et dirà a sortir? Va, espavila, apunta-te, mira aquests vídeos. Mucha intensidad dentro de los dos equipos. De momento, 2 ataques, 2 defensas. ¡Ojito! Si et vols apuntar a la Copa Col·legial, obre'm per Instagram i que comenci el show. Jo sé que tens un problema igual que tothom. T'agrada una noia, la vols impressionar i no saps què fer. Ei, a Copa Col·legial tenim la solució. Tu creus que si la noia que t'agrada et veu fent un partidàs, no et dirà a sortir? Va, espavila, apunta-te, mira aquests vídeos. Mucha intensidad dentro de los dos equipos. De momento, 2 ataques, 2 defensas. ¡Ojito! Si et vols apuntar a la Copa Col·legial, obre'm per Instagram i que comenci el show. Jo sé que tens un problema igual que tothom. T'agrada una noia, la vols impressionar i no saps què fer. Ei, a Copa Col·legial tenim la solució. Tu creus que si la noia que t'agrada et veu fent un partidàs, no et dirà a sortir? Va, espavila, apunta-te, mira aquests vídeos. Mucha intensidad dentro de los dos equipos. De momento, 2 ataques, 2 defensas. ¡Ojito! Si et vols apuntar a la Copa Col·legial, obre'm per Instagram i que comenci el show.